Parlar sobre la soledat en la gent gran, però també d'altres temes relacionats amb l'envelliment, com la bretxa digital o la falta d'alguns serveis per a aquest col·lectiu a la ciutat. Són algunes de les qüestions que s'han tractat a la jornada Soledat no desitjada, on a través del laboratori social Senior Lab s'han fet grups de treball per reflexionar sobre l'envelliment. En total hi han participat prop de 70 persones de diverses generacions, tot plegat per buscar solucions als reptes que es generen en la gent gran. Al final es tracta de que sorgeixin idees, no? Hem pogut col·laborar amb Senior Lab, que és un laboratori ciutadà, no? On des de la ciutadania s'absorbeixen aquestes idees, s'acullen aquestes idees i se'n generen de noves, no? Pensant també doncs, en noves maneres d'abordar, noves conclusions, a quines altres conclusions podem arribar. Evidentment hi ha una bretxa digital, el que comentes de la tecnologia, però hi ha molts altres factors al voltant, moltes altres tecles que podem observar, detectar i si les toquem, doncs canviem el sistema, el nostre propi i el dels altres, no? La jornada s'ha emmarcat dins de la Setmana de les Persones Grans a Reus, impulsada per l'Ajuntament de la capital del Baix Camp, una proposta que vol donar visibilitat a aquest gran col·lectiu de la ciutat, que cada vegada és més nombrós, i fomentar la seva participació en les activitats programades. Amb la gent gran o amb les persones grans també tenim tots els col·lectius d'entitats, de la sort que també hem de tractar la salut mental, l'acompanyament, la soledat, totes les activitats que oferim dintre dels casals, doncs ja tenen un acompanyament que són tots els que es van coneixent, però també ens interessa molt detectar la soledat de les persones que hi ha al territori. I això també és una de les coses que també nosaltres volem impulsar a treballar amb les entitats que hi ha als barris. La Setmana de les Persones Grans a Reus compta amb activitats saludables com caminades i visites en diversos espais de la ciutat, tallers, cinema o la mostra d'activitats dels casals, que tindrà lloc aquest dijous 19 d'octubre a la plaça Llibertat.